Me enfrié de tal manera que después cuando pateo el penal lo erro. Y visto lo visto, que nadie se lanzaba ni nadie y todo el mundo se estaba haciendo el loco, pues yo dije, pues mira, lo tiro yo y ya está. Me da lo mismo el primero que el último. Yo iba convencido de que lo iba a meter. ¿Por dónde? No lo sé. Pero me lo dijo, dice, ¿qué va? ¿A tirarlo usted, señorito? Digo, sí, lo voy a tirar yo, mister. Pues venga, vaya tranquilo que lo va a meter seguro. I Pereira frustra Riggs. El València era campió de la Recopa després d'imposar-se a l'Arsenal a l'estadi de Heysel. Prou difícil explicar-ho, no? Perquè en aquest moment, quan reflegues tu la Copa, és el portador d'aquesta alegria, és un orgull grandíssim de que tu hagis tingut aquesta sort i més com valencià pues, alçar aquests dos trofeus. Després va aconseguir la Supercopa davant el campió d'Europa, el Nottingham Forest, que guanyà 2-1 a Anglaterra, però que no pogué amb el gol de Morena en un Mestalla ple de gom a gom. El València començà la dècada dels 80 amb aroma de futbol europeu, a pesar que no va passar de quarts de final. L'equip alternava la qualitat de Solsona o Arnesen amb la particularitat de Wells. Li costava compenetrarse y es coloca a la vora del precipici. No hay ningún arreglo. Vamos a luchar contra el Madrid. Vamos a intentar ganarle al Real Madrid. Y el Real Madrid va a intentar ganarnos a nosotros. Y esa es toda la problemática que tenemos planteada esta tarde. Nosaltres teníem que guanyar al Real Madrid i esperar 3 o 4 resultats, que no eren fàcils que se donaren, pero que al final afortunadamente se van a donar. Fue un saque de esquina, una jugada que teníamos ensayada. Lo sacó Pablo, peinó hacia atrás Botubot y yo que vine en carrera cuando marqué. Ángel Castellanos, faltando 10 minutos y nos dijo que vamos, que estamos en primera. Porque nosotros sabíamos que incluso ganando podíamos bajar, ¿no? Creo que nos hemos merecido salvarnos, aunque haya sido en esta última jornada, ¿no? Se lo brindamos a toda la afición. N'hi ha una leyenda urbana, per dir-ho d'alguna manera, que és que el València va anar molt malament una temporada que se va salvar en el gol de Tendillo i que va baixar a la temporada següent, i això no és realitat. Passaren pràcticament 3 anys de patiment hasta que el València va a baixar a segona divisió. Imposible que este equipo descienda a segunda división, imposible, la palabra imposible, pues descendió. Barcelona no le iba ni le venía aquel partido, y yo no digo porque nunca lo intentamos de comprar ni vender, pero bueno, podía haber jugado más relajado y nos machacaron allí, nos hicieron 3-0 y nos bajaron a segunda división. Pedro Cortés fou president en funcions fins a l'arribada d'Arturo Tuzón. Arturo Tuzón marcó una diferencia, un antes y un después. Manejó muy bien las emociones de la afición del Valencia, que es difícil, y fue una referencia para la gente joven. ¿Por qué? Porque vimos una figura seria, comprometida con su club, comprometida con la ciudad, sabiendo dónde coger el club i sabiendo dónde lo iba a dejar. Les seues noves maneres, la seua gestió econòmica i la impressionant reacció de l'afició davant una situació adversa feu que el trànsit per l'infern fora només d'1 any. Més socis, triomfs i tornada a l'elit després d'un 2-0 al recreatiu. Tuzón, Di Stefano i un grup de jugadors joves amb gust pel bon futbol. Subirats, Quique, Bossio, Fenoll, Arroyo, Fernando, Boro, Giner. Aquestes temporades estic totalment orgullós perquè n'hi hagueren alineacions en les que érem 10 jugadors de valencians de la cantera, 10 jugadors de casa. I això és molt difícil ara en el futbol. Al final de la dècada dels 80, l'algerià Matjer ha portat gotes de qualitat abans que el València tornara al seu lloc natural amb el tècnic Víctor Espárrago. Es va sanejar el club, la plantilla es presentava amb un altre aspecte i s'incorporaren futbolistes com Eloi o Camarasa. El defensa firmà més d'una dècada de valencianista, compromès i portant la capitania, un històric de la casa. El València per mi ha sigut una casa, la meva vida, m'han format, ha crescut, ha viscut. Vestir una camiseta diferent a la del València, i bueno, no cap. El carisma el posava Lubo Pénez.
En la temporada 89-90 foren subcampions de Lliga. El porter Ocho Torena alçà el trofeu Zamora. Arribà el futbol bonic. L'holandès Guus Hiddink promulgà un futbol alegre, de toc y vertical. Partidos en Coruña, me recuerdo los partidos también en Mestalla contra Barcelona, Barcelona de Cruyff. También en la Copa en Camp Nou, ganando en Camp Nou. Aconseguiren una remuntada històrica en un València-Real Madrid, de la qual sempre quedaran per al record els gols de Fernando i Roberto en l'últim sospir. I encara hi ha seguidors que rememoren el duel Hiddink-Cruyff de la 92-93, un 3-4 envoltat amb un joc de somni. Era com si jugadors com Roberto, Quique, Álvaro, Leonardo estigueren al pati del col·legi. El valencià Fernando, amb classe i tècnica individual, és una de les senyes del valencianisme. Uno que marqué en Bilbao cuando en una victoria 1-4 ahí en San Mamés. A los aficionados les gusta mucho uno que le marqué al Murcia también, en Mestalla. Ser valenciano, jugar en el Valencia, estar muchas temporadas y tener la oportunidad de llevar el brazalete. El 1992, el club no va poder regatejar la seva conversió en Societat Anònima Esportiva, un punt d'inflexió en la història del club. Enteníem que el València tenia tot el dret del món per a continuar sent un club esportiu. Després de la conversió en Societat Anònima, la deuda ha tornat a disparar-se, el valencianisme s'ha dividit, s'ha viscut l'època, sense dubte, més convulsa del valencianisme. Les coses no anaven millor en el terreny de joc. El Nàpols de Fonseca feu 5 gols a Mestalla en una nit dolorosa que presagiava la pitjor desfeta europea en la història del club. El 7-0 de Karlsruhe. Fue un poco raro todo porque, bueno, prácticamente el primer tiempo lo teníamos controlado y faltando 5 minutos nos hicieron 2 goles y luego ya fue un desastre. Tuzón Senana i Francisco Roig guanyà les eleccions. Es tancà l'any amb el penalti parat a Viukic per part de González en l'últim instant del Depor València, que hauria fet campió el Superdepor, i amb la marxa de Quique Sánchez Flores al Real Madrid. L'elegant lateral va fer seu a la banda dreta durant 10 temporades i va tornar a Mestalla una dècada després, ja com a entrenador. Roig ho revolucionà tot. Fitxa l'entrenador campió del món Carlos Alberto Parreira i el golejador del Mundial Oleg Salenko. Tot i això, l'ànima d'aquell equip era el montenegrí Mijatovic.